Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La Plataforma per un Nou Hospital ha reclamat als polítics que deixin de marcar perfil i defensin el bé comú en relació amb els terrenys on s'ha d'ubicar el centre hospitalari. El portaveu de l'entitat, Cisco Lahosa, ha demanat a les diferents forces polítiques que s'alineïn per aconseguir el vistiplau dels organismes competents. Que es renuncie, en certa manera, al protagonisme que pugui tindre cada força política o vulgui tindre cada força política en pro del bé comú. Deixem estar de marcar perfils, que si jo sóc més bo que l'altre, que sóc més tortosí que tu, que ets, no ets tan tortosí i tortosina. Deixem de marcar aquests perfils. Pensem en el bé comú. La Plataforma també ha demanat a l'Ajuntament que demani una discriminació positiva que permeti construir l'hospital al pla parcial Camí de Roquetes, uns terrenys que, com altres a Tortosa, estan qualificats d'àmbit de flux preferent, és a dir, inundables. L'Ajuntament ha de fer un informe, evidentment un informe consistent, per la qual necessitarà la col·laboració o la implicació d'algun gabinet tècnic per a que, d'alguna manera, demanar una certa discriminació positiva en funció de la morfologia de la ciutat per a poder tirar endavant no només el nou hospital, sinó també altres infraestructures necessàries per al futur desenvolupament econòmic i social de la ciutat de Tortosa. El moviment convocarà una taula de diàleg amb l'equip de govern de Tortosa, els grups de l'oposició i la directora dels Serveis Territorials de Salut, Ingrid Roca, per treballar plegats i desencallar la situació dels terrenys.